Amb el pacient endecúbic supí, palparem l'artèria braquial a través del gel conductor. Bombejarem el manguet fins que el so de l'artèria braquial desapareixi. A poc a poc anirem alliberant l'aire fins a sentir de nou el pols. Col·locarem el manguet en la cama del pacient i localitzarem el pols tibial posterior. Inflarem a l'esfingonòmetre fins que desapareixi el so i anirem alliberant a poc a poc l'aire fins a sentir de nou el pols. Després localitzarem el pols pedi i de nou repetirem el mateix procés citat anteriorment. L'índex turmell-braç és un test bàsic que ens permet valorar si tenim patologia arterial perifèrica associada a l'extremitat. Aquest valor s'obtindrà de la divisió de la pressió sistòlica del turmell per la pressió sistòlica braquial. Per tant, es considera segur poder aplicar un embenat de compressió a un pacient que presenta un índex turmell-braç igual o superior a 0,85.